et vol infectar, però si em segueixes el tu no podrà. Porta mascareta, renta mans i guarda distàncies amb el personal. Les 3 M's pensaran. Mascareta, metres mans. La temperatura t'has de prendre avui. No surtis de casa en quasi 38. Amb la mascareta tapa el nas i no te la treguis si no has de menjar. Les 3 M's pensaran. Mascareta, metres mans. Quan a la gentada vegis apropar, guarda les distàncies, no t'has d'acostar. I si algun amic vol saludar, fes-ho des de lluny, no ens podem tocar. Les 3 M's pensaran. Mascareta, metres mans. Quan rentis les mans amb aigua i sabó, ensabona bé, que duri 20 segons. En gel hidroalcohòlic és millor. Les mans cada dia renta almenys 5 cops. Les 3